Entrarem amb força als ajuntaments dels nostres barris i dels nostres pobles perquè volem capgirar-ho tot. Perquè són nostres les places. És nostre el voler, és nostra la llibertat de ser qui som i de qui desitgem ser. Entrarem amb força i amb tendresa perquè volem una ciutat lliure i amable, de temps creatiu i temps creador. D'espais de tothom i sostres innegociables. Una ciutat que ens somrigui al cos i a les paraules de totes les persones amb qui fem xarxa. Entrarem amb força perquè no ens hem doblegat mai davant les lleis injustes que pretenen emmordassar-nos. Perquè la por no és la nostra guia ni la tutela al nostre mirall. Entrarem amb força, sense demanar perdó i sense demanar permís, perquè no ens entrin a dins i ens privatitzin la vida, perquè no ens segrestin ni el cos, ni el present, ni la paraula. Entrarem amb força per dir el nostre voler contra les sirenes dels violents, contra els solars devastats que abans havien fet créixer somnis col·lectius, contra l'especulació que ens pren la terra, l'aigua i l'energia, contra els límits que pretenen destruir-nos com a poble, contra els dies en què la pluja ja no ens fa pensar en les flors. Entrarem per construir damunt de l'enderroc amb la força del puny i la tendresa de les mans de totes les companyes i els companys que ens sostenen. Capgirem la ciutat perquè als carrers dels nostres barris i pobles la pluja no sigui bruta ni faci olor a asfalt. Direm el nostre voler per recuperar els espais dels nostres infants, dels nostres avis, dels nostres veïns. De l'art i de la música, de la cultura que ens fa, que fem, que entra en els espais i els expandeix. Recuperarem el voler, refarem el voler, tornarem a dir el voler. Perquè volem que els nostres barris i els nostres pobles tornin a ser més nostres que mai. Rebuscarem entre la runa el sentit de tornar-ho a construir tot, de capgirar-ho tot.